Cambrer. Cambrer? Sí, venia inclòs amb la pèrgola. Aquí teniu les croquetes que m'havíeu demanat. Si això són mosques. Bueno, són mosques que han estat molt de temps a sobre les croquetes i al final s'han menjat les croquetes, per tant són farcides de croquetes. A la pràctica són croquetes. A veure, senyor Buigas, a la pràctica. Bueno, aviam, és que s'ha de seguir la cadena alimentària. Un entrecot què és? És una amanida. Què ha de ser una amanida d'un entrecot? Què menja una vaca? Herba. Herba. Una vaca està plena d'herba, és amanida, saps? Amb la llei a la mà, un vegetarià pot menjar perfectament un entrecot. És més, podria menjar carn de tigre. Aviam, és carnívor, eh? Atenció a això. Què menja el tigre? Zebres i... Zebres. Què menja la zebra? Herba. Herba! Saps? Ja tornem al mateix. Tothom és vegetarià, el que passa que uns donen més voltes que altres, saps? Escolteu, aquest home és una eminència. Hòstia, senyor Marcelí, però què hi fot aquí? Estic aquí prenent un sol i sombra a la sombra. M'han agradat molt les mosques, eh? Bueno, són croquetes, en el fons. Boníssimes. Miri, ara li diré una cosa. Abraci'm. Abraci'm, però, que l'abraço, ja l'abraço. Però per què l'haig d'abraçar? Perquè no ens veurem mai més, vostè i jo. Escolta'm. Això no ho deia el Capri? Sí, és que ara estan fent un espectacle d'homenatge al Capri, el senyor Buigas i el senyor Marcelí, per Catalunya. No estarem colant aquí una falca de l'espectacle d'aquests dos, per la patilla?